l'ús, la perversió en l'ús que s'estan fent de moltes de les eines de molts dels instruments que tenim per gestionar el sistema sanitari a Catalunya seguirem insistint fins a la societat i creiem que més que mai cal ara explicacions, transparència i control. I això... Entre d'altres, caldrà fer-ho en base a una eh, compareixença del conseller que ja hem sol·licitat com a grup parlamentari, una compareixença extraordinària perquè el govern vingui a explicar la seva opinió sobre com afecten aquestes atencions, aquests registres, aquesta afectació del cas Innova en el sistema sanitari de Catalunya, a Tarragona i a les Terres de l'Ebre especialment, però també amb la necessitat de fer el més aviat possible el ple extraordinari que ja està sol·licitat en aquesta cambra per part de quatre grups parlamentaris. Per tant, eh, seguim amb la nostra reclamació i reivindicació d'explicacions, de claredat, de transparència, de bon ús del sistema sanitari i que clarament està a la picota, eh, està a la en boca de tothom que ens cal revisar, que ens cal Posar el focus i que ens cal eh, també eh, replantejar-nos les eines que s'estan utilitzant perquè alguna cosa falla en el sistema sanitari a Catalunya. El proper ple, el d'aquesta setmana, per exemple, no? no és anecdòtic, hi ha dues proposicions de llei de temes de salut i tres mocions. I venim eh, tenint plens d'aquest estil durant unes quantes setmanes i uns quants mesos. Per tant, la sanitat és tema de debat polític en aquest país ho ha de seguir sent i el que ens cal és que deixin de pervertir els, el sistema públic de salut, que posin transparència, que posin control i quan a la justícia que hi posi celeritat i eficiència en, també en aquest cas Innova. Més enllà d'això us volíem eh, explicar que, de fet ahir també us ho anunciàvem, el president del nostre grup parlamentari ha presentat ja o ha passat ja una carta, una sol·licitud a la resta de presidents de grups parlamentaris demanant l'ús de parlar respecte de l'esmena a la totalitat amb text alternatiu que el nostre grup parlamentari ha presentat a la llei electoral. Sabeu que ja també eh, s'ha decidit, s'ha aprovat, ja és formal que la llei electoral es debatrà eh, a la, en el ple de la setmana vinent i, per tant, eh, demanem als presidents de la resta de grups parlamentaris que parlem durant els propers dies sobre la possibilitat que creiem que permet la nostra esmena en la totalitat amb text alternatiu de desencallar aquesta, aquest, aquest tema i de permetre una majoria àmplia que ens permeti tenir llei electoral a Catalunya i llei electoral complerta, una llei que com ja vam dir a l'acabar la ponència conjunta, ens permeti tenir eh, les eines de l'administració electoral d'una administració electoral moderna, amb una sindicatura electoral catalana, amb, amb més eines de control i de transparència respecte eh, de la despesa electoral, per exemple, eh, eliminant la, els blocs electorals en els mitjans de comunicació, etcètera, etcètera, etc. però també amb un sistema que ens permeti eh, tenir sistema electoral propi que compleixi allò que ens diu l'Estatut, que és proporcionalitat i alhora representació territorial equilibrada. Aquest sistema electoral, com ja també us vam explicar ahir, el proposem, és la novetat que nosaltres introduïm amb aquesta esmena a la totalitat amb text alternatiu, eh, proposem el sistema electoral holandès, un sistema que permet que hi hagi una circumscripció nacional única i, per tant, proporcionalitat absoluta. Cada vot val igual sigui a més a un poble o una ciutat de Lleida o a un poble o una ciutat de Barcelona, però també que hi hagi una solidaritat interna dels propis partits per permetre que hi hagi sobre-representació de certs territoris en diputats i diputades a la Cambra Catalana proporcionalitat absoluta i representació territorial, eh, dos encaixos que cal fer i que ens demana que es faci el propi Estatut de Catalunya i ens mana que es faci l'Estatut de Catalunya i que entenem que el sistema electoral que proposem nosaltres resol. Amb aquesta esmena de totalitat amb text alternatiu permetem que debatem allò que hem consensuat en la ponència conjunta i alhora un sistema electoral. I per tant que aquells grups que estan eh, oposant-se al text de la ponència, o almenys hi tenen certes reticències perquè no hi ha sistema, puguin fer-hi suport i que aquells que ja estàvem amb el suport a la ponència conjunta de la part d'administració electoral, eh, esperem que en els propers dies, parlant-ne eh, com a grups parlamentaris, vegin les eh, bondats i la possibilitat de desencallar eh, el, el tema del sistema electoral a partir de la nostra proposta de sistema holandès.